Sí, a Múrcia hi va haver tot d'estudiants manifestant-se de forma pacífica, que van rebre una brutalitat policial que realment no mereixien. Van veure una altra vegada com la Policia Nacional utilitzava una repressió clarament violenta, i nosaltres no ens podem quedar de braços plegats. Sempre hem de demostrar la solidaritat amb aquells altres que també pateixen violència com la que estem rebent nosaltres. Per nosaltres la fraternitat entre els pobles és molt important i realment hem de demostrar que no estan sols, que davant de qualsevol repressió que rebin nosaltres estarem allà per mostrar-li el suport. El poble català entenem que és solidari amb altres pobles i estem aquí en solidarització al poble de Múrcia per una reivindicació legítima, que és que les vies de tren passin per sota i la gent passi per dalt. No, jo me n'he enterat a través del Twitter, la veritat, ni a cap mitjà a part del Twitter. I bueno, allò que dius, és molt injust que no estigui sortint la repressió que s'està veient allà en imatges molt dures. I bueno, allò que dius, no podem pas deixar passar, no puc quedar silenciat. I per això estic aquí, bàsicament.